Bona tarda a totes i a tots. Volia començar agraint l'organització d'aquest acte a la gent de Podem Sant Boi, a la gent d'Esquerra Republicana de Sant Boi i a la gent de la CUP de Sant Boi. Gràcies per fer aquest acte. I volia començar fent aquest agraïment. Aquests dies els mitjans de comunicació han posat sobre la taula aquest fet, que era un acte organitzat a nivell local, i jo crec que aquesta dada té una lectura política, perquè ens recorda que davant dels cops punyents que estem vivint al llarg de tota aquesta estafa que ja dura molt de temps, les persones al carrer, amb diferències i amb diversitat i amb pluralitat, són capaces de lluitar i de fer coses juntes malgrat les seves diferències. Això és el que ha fet organitzant aquest acte la gent de Sant Boi, i per això moltes gràcies a totes tres organitzacions que treballen al carrer juntes des de fa molt temps. Hi ha una altra dada en relació a aquest acte que abans s'ha esmentat i crec que cal posar sobre la taula. Han passat 40 anys des d'aquella diada històrica que avui commemorem. En aquella diada de 1976 no va haver-hi cap dona a l'escenari, avui només hi ha una. Sembla que aquesta no és la manera de construir aquesta Catalunya que volem, i sembla que hem de fer autocrítica, i sembla que hem d'aprendre, i no hem d'aprendre a una dona cada 40 anys. Hem d'anar més ràpid, hem de fer autocrítica i hem d'aprendre. Avui recordem en Jordi Carbonell, que és un home al qual jo no vaig conèixer personalment, però sé de bona font que era un home honest, que era un home savi, que era un home honorable, un home que, segons m'expliquen, va saber combinar, com pocs, el fet de ser nacionalista, de ser republicà i de ser d'esquerres. Un home que potser per tot això avui és un referent en la història i en la memòria compartida de les diades. I fent un exercici de memòria compartida, una companya de Podem, que va ser fundadora fa 40 anys de l'Assemblea de Catalunya i que fa 40 anys estava en aquesta plaça, m'explicava que en Jordi Carbonell tenia molt clar que les victòries democràtiques no s'aconsegueixen per l'habilitat d'aquells dels de dalt, sinó per la pujança, feia servir aquesta paraula, la pujança d'aquells que estan a baix, de la gent i de la força i dels homes i de les dones que estan a baix. I això és un ensenyament que ens ve des d'aquella diada, on homes i dones de baix, mentre parlaven els oradors, puntejaven amb la senyera aquí a Sant Boi i puntejaven agermanadament amb banderes roges, amb banderes republicanes. I m'explicava aquesta companya, i m'ho explicava amb emoció, com aquelles dones que el 1976 no en parlaven al faristol, però sí que anaven pels carrers de Sant Boi cridant consignes de llibertat i cantant cançons republicanes, com per no emocionar-se davant d'aquelles dones que compartien amb la Maria Mercè Marçal els tres dons: el d'haver nascut dona, el d'haver nascut de classe baixa i de nació oprimida, i que eren, com les d'avui, dones tres voltes rebels. I avui compartint aquella rebel·lia, cal dir serenament, i crec que tots ho compartim, que ja no és moment de cartes atorgades. És el moment, sens dubte, de continuar obrint processos constituents. I uns processos constituents que, quan els pensem des de la diversitat, crec que podríem tenir al cap això que va dir Salvador.
Salvador Allende un 11 de setembre sota una pluja de foc i de bombes. La història és nostra i la hacen los pueblos. Això potser és una pista de per on pot anar aquest concepte que és el procés constituent. Abans el company que ens presentava deia que teníem diferències estratègiques. Les tenim. Les tenim. Ara hem de triar si fem veure que no les tenim o les posem sobre la taula. I les posem sobre la taula no com un retret, sinó com una reflexió compartida que ens ha de permetre seguir avançant. I poso sobre la taula una reflexió per compartir. Efectivament, hem de decidir el nostre futur i ho hem de fer amb valentia i ho hem de fer sense dreceres. Però també, permeteu-me que ho digui, ho hem de fer sense dependre d'alguns fulls de ruta que de vegades semblen més dissenyats per mantenir i apuntalar certs poders que no per exercir finalment una sobirania real. Això ho poso sobre la taula com convidant al diàleg i com reconeixent que ens haurem d'entendre, i per això estem aquí intentant entendre. Si no us enganyo, i ja ho sabeu, si us dic que per nosaltres, la gent de Podem Catalunya, la capacitat d'exercir aquesta sobirania real passa per reforçar els vincles i els lligams i en peu d'igualtat amb pobles i nacions de la resta de l'Estat. Un Estat que per més que ho diguin i per més que ho neguin, aquí i allà mil i un cops, és un Estat plurinacional, i és un Estat plurinacional també fet de gent de baix. La gent de tot el territori també és aquesta gent de baix, i és aquesta gent de baix que comparteix, i crec que d'això no podem tenir dubtes, que comparteix el mateix anhel de sobirania, de poder decidir sobre les nostres vides que té el poble de Catalunya. I això és una riquesa de la qual no podem prescindir. Un anhel que també compartim amb altres pobles i nacions d'Europa. Una Europa de la qual hem de recuperar l'ànima. Una Europa on els pobles i nacions, com el poble català, perden cada dia sobirania en mans de tractats de comerç internacionals que són les noves bombes que cauen sobre les institucions democràtiques. Cal tornar l'ànima a una Europa que mentre tanca els braços, els ulls i les portes a les persones refugiades de la guerra, de la fam i de la set, també gira l'esquena a milions i milions de persones que a Europa viuen i lluiten contra la precarietat. L'11 de setembre de 1976, les venes de Xile todavía estaven abiertas. Estaven obertes les venes d'una democràcia d'una Amèrica Llatina que va patir un cop d'estat feixista inspirat, i això també cal dir-ho, per unes polítiques que coneixem, que són les polítiques neoliberals que han enverinat el dret a decidir sobretot sobre l'educació, sobre una educació laica, sobre una salut universal, sobre el dret a tenir un sostre, sobre el dret a tenir un treball digne. Aquestes polítiques neoliberals, i això també cal dir-ho avui, que s'obren pas a les institucions catalanes, al Parlament de Catalunya, amb una facilitat que fa por, amb una facilitat i sense una oposició frontal com la que mereixeríem. Estem, potser, en disposició de començar a crear aquesta oposició frontal al neoliberalisme que va inspirar tant patiment arreu del món. Ho tenim a la mà. Acabo. L'11 de setembre a Xile i a Catalunya, a Xile i a Catalunya, ens ensenya com d'íntimament van lligades les lluites nacionals, les lluites dels pobles i les lluites per unes condicions de vida bones, per tots. L'11 de setembre a Xile i a Catalunya ens ensenya com cal defensar els drets humans universals des de cada nació, des de cada poble i de cada ciutat.
ho han fet i ho han començat a fer la gent de Sant Boi. Per això els dono les gràcies per aquesta oportunitat. Moltes gràcies, visca Catalunya.